Pues el que més m'està agradant dels cursos és que estem aprenent coses noves i que m'estem semblen superinteressants i que estem fent noves amistats, estem coneixent gent nova i això significa aprendre, que està molt guai. Em va fer venir aquí la manera com em parlaven i tenia ganes sobretot d'aprendre diferents tipus d'esport i com practicar-los. Doncs les tardes són el que m'agrada més dels cursos i així perquè és quan fem més esport, més activitat, més cooperació, més treball en equip i és quan parlo més amb els meus companys. A part d'aprendre, el poder compartir moments amb gent que té els mateixos gustos que jo. M'emporto amistats i m'emporto gent que pensa igual que jo. Que quan els hi feien la proposta de venir aquí, que no s'ho pensen dues vegades perquè és una oportunitat inigualable i que és increïble i que vinguin amb totes les ganes del món i que estiguem superpredisposats a aprendre coses noves. Un consell que els donaria seria que vinguin aquí a passar-s'ho bé i a disfrutar. I recorda que si vols veure més contingut ens pots seguir a Instagram a @jo_dic.